341. Autoritzar la compatibilitat a una persona funcionària per a l'exercici d'un segon lloc de treball en el sector públic i d'una activitat privada. Votació? Votació. Intervenció? Algú més desitja fer intervenció? Senyor Pau Ricomà. Senyor Martí, té la paraula. Sense posar en dubte que la compatibilitat és compatible i perquè de fet ja ho hem expressat amb altres vegades, volem fer constar que és la quarta vegada en aquest plenari que aprovem temes referents precisament a la persona 341 i senzillament volíem d'alguna manera felicitar públicament que una treballadora tingui l'altíssima capacitat que té aquesta mateixa treballadora, perquè realment cada una de les vegades hem anat primer ampliant la seva feina dintre l'Ajuntament i ara a més assumint feines externes sobre les quals voldríem dir que ens agradaria tenir com més aviat millor, ja que hi ha una d'aquestes dues feines externes que també és dintre de l'empresa pública que ens caldria, i el senyor Pau Pérez ja ens ho ha dit a la comissió informativa, però caldria tenir els horaris d'alguna manera aclarits i damunt de la taula, no perquè els posem en dubte, sinó perquè així ningú fora d'aquest plenari els podria posar en dubte. El senyor Pau Ricomà té la paraula. Gràcies, alcalde. Molt breument, nosaltres en aquest cas ens abstindrem perquè entenem que la documentació en quant a horari i en quant a retribucions no ens l'han facilitat i no dubtem que estigui bé, no dubtem, però entenem que nosaltres hem de votar a conseqüència de la formació que tenim i en aquest cas aquesta compatibilitat no podem acreditar que estigui en les condicions que es demanen. El senyor Pau Pérez té la paraula. Com es va explicar a la comissió informativa, el que sí que podem acreditar és que la compatibilitat se li dona per l'horari fora del que fa aquí. Després, si ho fa de 4 a 6 o de 4 i mitja a 7, a mi personalment no m'importa i no sé si a la corporació. O sigui, mentre tinguem l'horari com el tenim i les condicions que tenim, en alguns casos, com saben, sí que s'inclou, en alguns expedients quan ho demanen i ho posen, nosaltres també ho posem, però el govern no entenc que no vol posar més requisits que els que demana la llei. Com és obvi, de tots els informes favorables i vostès ho saben també. Jo suposo que l'explicació que fan és per abstenir-se, en tot cas, no votaran en contra. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Procediríem a la votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Abstenció. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 15 vots a favor, un vot en contra i 10 abstencions. Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot que no hagin intervingut abans. La senyora Sentís té la paraula. Gràcies. Bueno, atès que s'ha parlat d'aquest cas en concret i fins i tot s'ha parlat com si tingués relació la persona en concreta i que jo he votat que no perquè pensava que he votat que no, ara no tinc més remei que explicar per què he votat que no. En cap cas me miro jo les compatibilitats mirant en quina persona es concedeixen perquè crec que és la manera errònia de fer-ho. Però sí que és veritat que jo no d'ara, des de l'anterior mandat, penso que les compatibilitats amb els sectors públics han de tenir un límit, que no es poden anar acumulant compatibilitats amb els sectors públics. És una cosa que he anat fent regularment, independentment de qui les tingui.
Una cosa és que ho facis per fer classes o coses molt determinades i una altra cosa és anar acumulant aquest tipus de comptabilitat. En tot cas, això no té res a veure mai amb la persona que la sol·licita, sinó amb disposar o no disposar com a ajuntament d'uns criteris que ens permetin acabar de solucionar això, sabent, evidentment, que és legal. Sabent que és legal i que, evidentment, quan s'aconsegueix és perquè s'ajusta allò que determina la llei. Faltaria més. Gràcies. Vostè sap perfectament que, primer ja ho ha dit vostè i ho agraeixo, que és perfectament legal i que té tots els pronunciaments favorables, faltaria més. Però sap vostè perfectament que fa com un any i mig o així ho vam portar amb una junta de portaveus, es vam comprometre tot el passat mandat. Ens vam comprometre a analitzar-ho en profunditat, ho vam intentar analitzar en profunditat i la conclusió és que no vam arribar a cap conclusió. Perquè mal si ens passem per estrictes o restrictius, mal si ens passem per laxes o contemporitzadors. Per tant, és un equilibri difícil que permeti a la gent de la casa fer carrera, per exemple, en el cas de professors a temps parcial en l'escola de música, és evident que es dediquen a temps parcial i que tenen unes poques hores i que, per tant, la seva carrera professional i la seva supervivència depèn que tinguin altres ingressos. En altres casos no és exactament així. En casos de compatibilitat amb docència universitària o amb recerca universitària ens convé, fins i tot. És a dir, no és tan fàcil, no és, com diuen aquells, a mi no m'agrada l'expressió, però molt polièdric aquest tema. No? Per tant, jo no tinc inconvenient en tornar a portar a Junta de Portaveus i seure, i el senyor Pau Pérez suposo que tampoc, i mirar de posar-nos d'acord, però ja vam veure l'exercici, que els el van prendre tots amb molt bona fe i amb moltes ganes i amb molts ànims, no és especialment fàcil posar el llistó per baix i el llistó per dalt. No? Passaríem al punt 342, que és autoritzar la compatibilitat a una persona funcionària per a l'exercici d'una activitat privada. Votació? S'aprova? Doncs aprovat. 343, modificar la plantilla municipal. Saben vostès que el catàleg de llocs de treball i la valoració ja està en fase pràcticament final, tal com vam parlar a la Junta de Portaveus, i que per tant disposarem d'aquest instrument que tots volem i que tant de temps hem esperat amb molt breu plaç de termini. La persona encarregada ens ho va confirmar justament la setmana passada. Ho dic perquè, com que és un tema recurrent, doncs ja l'avanço per dir-los i a més vostès en tenen perfectament coneixement del cas. Per tant, 343, modificar la plantilla municipal, s'aprova? Sí, el senyor Martí té la paraula. I felicitats. Gràcies. 344, donar compte i ratificar els decrets de l'alcaldia de 4 de febrer i 8 de març de 2016 pels quals es van aprovar les bases específiques que han de regir el concurs ordinari per a la provisió en propietat del lloc de treball de tresoreria d'aquest Ajuntament, subescala, intervenció tresoreria, reservat a personal funcionari amb habilitació de caràcter nacional. Es dona compte i es ratifica, seguits tots els procediments. Doncs es ratifica. 345, i felicitem a la nova tresorera, doncs, perquè em sembla que no ho havíem fet, jo crec, no? És accidental. Encara és accidental, Déu-n'hi-do, quin procediment. Clar, és veritat, sí. Doncs ja la felicitarem quan toqui. Sí, és ella. 345. Donar compte del decret d'alcaldia de 2 de març de 2016 pel qual es va nomenar l'oficiala major de l'Ajuntament. Es dona compte? Això sí que es pot felicitar. Sí, però com que no és definitiva no la felicitarem encara.